Hola, estem a la Riera de Vilafranca i us vull ensenyar aquests freixes. Aquests són freixes de fulla petita. És un arbre de fulla caduca que viu a les rieres, d'acord? És un arbre de ribera. I en aquest cas, en aquest tronc, i veiem que és un dels llocs habituals on un senglar ve a rascar-se. Si fixeu aquí, i ha deixat enganxat un pèl. Ho veieu? Ell ve aquí i es rasca amb el fang. Mira, ara anem a veure les llavors dels freixes. Les llavors dels freixes són com una mena de sàmares. I aquestes les collirem i les sembrarem en un vivero.